Com a treballadora social d'una residència, podríem dir que és la primera cara que veu la persona quan ve a informar-se o a ingressar aquí al centre. Som el referent de la persona que ve aquí a ingressar nosaltres, de la família i una mica del poble en general. Nosaltres també el que volem és acompanyar la persona en cada moment que es troba a la seva vida, i així per donar-li un servei al seu domicili com per donar-li un servei aquí al nostre centre. Nosaltres som una mica el que és el nexe d'unió, sobretot al començament, entre tot l'equip professional de la casa, la família i el resident. Per poder accedir a les nostres residències o centres de dia, s'accedeixen a través de dues vies, la via pública i la via privada. La via pública sempre has de tenir una resolució de dependència, després anotar-te les llistes d'espera de la Generalitat. Per poder accedir a la via privada, si tens una necessitat immediata que no pots esperar-te en aquella llista d'espera que hi ha a nivell de Generalitat, tens la via privada, pots rebre una prestació econòmica vinculada mentre que et toca la plaça pública de residència o de centre de dia, i després també la part privada és per a aquelles persones que no tinguin una resolució de dependència. La família és molt important per a nosaltres i per a l'usuari, i per això volem que la família tingui disponibilitat sempre de poder accedir a visitar el seu familiar, poder sortir a fora sempre avisant que se l'emporta del centre, pot vindre també a dinar en ell. Som centres oberts. El que fem és compartir esta casa entre una gran família, que som tots els treballadors, som tots els residents, les famílies. Se fa un vincle que crec que en cap servei s'aconsegueix, perquè és el dia a dia. Estem enfadats, estem contents, estem tristos, estem alegres, ho compartim tot. I el que se diu palo bueno i palo malo, no? Llavors a mi m'agrada molt este dia a dia, este contacte tan proper en los residents i en la família. Llavors disfruto molt de fer la meva feina i treballar sobretot en equip. M'agrada molt.